Els veïns del barri de Can Colet, de la Roca del Vallès, ja han començat a patir les molèsties derivades del pas dels trens per les vies d'alta velocitat. Des del desembre n'hi circulen 2 combois diaris, però no s'hi han aplicat mesures correctores per rebaixar l'impacte acústic. Des del mes de desembre, diàriament, 2 combois de mercaderies passen per les vies de l'AVE a l'altura de la Roca. La proximitat de les vies del tren d'alta velocitat suposa una molèstia pels veïns d'alguns barris residencials de la Roca. La modificació del projecte inicial va acabar acostant molt les vies a les cases del barri de Can Colet. Soroll i vibracions molesten fora i dins de casa. Ara i mentre es van muntar les vies, de dia i de nit. I a l'estiu serà pitjor. Per la nit fa moltíssim de soroll i llavors, clar, com a conseqüències, els nens, quan és de nit, tenen malsons, criden a la nit, no dormen bé i llavors és una conseqüència molt negativa perquè els nens ni descansen, ni els nens ni els adults. I aquí han tirat per el dret i han fet el que han fet. Però resulta que estan passant trens i aquí no hi ha, mesures acústiques no hi són. Els veïns es queixen perquè, segons ells, Adif no ha complert els seus compromisos. Tenen el suport de l'Ajuntament de la Roca en les seves reivindicacions i esperen una solució. Des del començament, el projecte preveia, en punts com aquest, la instal·lació de pantalles acústiques d'entre 3 i 5 metres i mig d'alt. En concret, només al terme de la Roca hi ha previstos gairebé 1,5 quilòmetres de tanques i en el cas del barri de Can Colet, al llarg de 180 metres. En el tram entre la Roca i Riudellots, un total de 8,7 quilòmetres d'obra que, segons Adif, ja ha estat adjudicada i que calculen que es començarà a executar a partir d'aquest mes.